Aquest és un exemple de calefacció que funciona amb biomassa, a la qual s'aprofita la llar de foc. Aquí dalt té un serpentí, aquí tenim la ventilació superior, control de pressió i temperatura, i aquí els registres i a dintre tot el serpentí. Aquí tenim el registre inferior. Llavors aquí tenim el serpentí, fa la barreja, anirà fins al sòtan on hi ha els circuits que ara veurem, i del sòtan després es reparteix a tots els radiadors que nosaltres tenim situats a la casa, enmig del Pirineu. La caldera, o sigui la xemeneia, la teníem situada just aquí sobre, el serpentí, on baixa, i aquí tenim un sistema vàlvula i motor, i la bomba de 3 vies que reparteix el circuit interior, una miqueta de bescanviador, i a partir d'aquí tenim el sistema que se'n va fins a la distribució, que està connectada igualment amb el sistema que tenien anteriorment de caldera per gas, en el cas de que necessitessin una complementarietat, no tinguessin xemeneia o qualsevol altra cosa. Aquí tenim el dipòsit. La caldera actualment només s'utilitza per aigua calenta sanitària. El circuit és aquest d'aquí que vèiem, bé, i té la distribució a les 3 plantes independents que té la casa, i a partir d'aquí ens n'anem cap a dalt. Aquest és el sistema. Veníem per aquí, que ve del serpentí i la bomba i la vàlvula de 3 vies. Aquí tenim un punt d'escapament de pressió i un altre punt d'escapament de pressió que ve directament aquí fora i que ve a parar fins aquí baix. És un bon exemple de caldera de biomassa per calefacció en una casa situada en un lloc on es fa super necessari una calefacció i és plenament assumible i eficient.